La companyia Marcos Martínez ha estat l'encarregada de posar el punt i final al FIMAC, el Festival Internacional de Música al Carrer de la Colla dels Blancs. L'espectacle ha convertit la plaça de la Caserna en un tablao flamenc amb sopar temàtic. Per exemple, amb elements decoratius que recorden a la mesquita de Còrdoba i amb gastronomia típica del sud de la península. Les típiques tapes andaluses, el calamar, el xoco, el pernil, la truita... Sempre el divendres per nosaltres és molt especial i vam creure que seria molt, molt maco fer un bolo en el qual juntem gastronomia, juntem música d'alta qualitat i juntem un espai únic. El FIMAC Duende ha estat el final dels concerts del festival. En total, 6 espectacles organitzats en diferents indrets de Granollers. Els Blancs es mostren satisfets amb la feina feta. Hem portat aquest any uns estils de música totalment diferents. Hem apostat per llocs molt diversos que mai s'havia apostat dins de la Festa Major, com seria l'estació de busos de la Segalers o fins i tot el Mercat Sant Carles. I bueno, estem molt, molt contents, la veritat. Tu a mi m'atormento, que porque yo bajante, bajante.